Un centenar de persones van inaugurar ahir, amb la sortida de tardor, el segon cicle de caminades familiars, una per cada estació de l'any que torna a impulsar l'entitat excursionista Santa Eulàlia Camina. Amb inici i final al Parc Municipal de Sant Simplici es van fer dos recorreguts, un de llarg d'uns 8 quilòmetres i un altre de més curt, de 5, que va tenir com a punt culminant el Turó de Rosàs. Els dos itineraris van acabar amb una de les novetats d'enguany, un dinar de Carmanyola. Les rutes sempre intentem que siguin i col·loquem diferents fites, doncs, perquè els nanos vagin descobrint, segons la temàtica, ja sigui d'animals, de fruits de l'estació que toca, etc., doncs puguin anar-ho marcant, i a partir d'aquí fem com un joc al voltant del recorregut. Intentem que els recorreguts siguin de les quatre sortides ben diferents, perquè així també és una manera, doncs, que les famílies i els infants puguin conèixer racons del poble on vivim, i és una manera més de conèixer el poble i estimar-lo. Aquest curs, Santa Eulàlia Camina compleix 30 anys. Van començar les rutes després de les inundacions de 1994 i des d'aleshores no han parat. Enguany l'entitat ja ha organitzat dues sortides pel curs Alt d'Altenes i a Viladrau, a més de la participació a la 41a Marxa Passeig. De moment no hi ha cap acte previst de celebració, però la Junta ho estudiarà les pròximes setmanes. Per a l'entitat, aquest 30è aniversari... És un èxit inqüestionable. Hem aconseguit que la gent estigui a gust. Nosaltres també estem molt a gust i ja vetllem per això. Però és veritat que és fàcil, és còmode i la gent ve molt predisposada a passar-s'ho bé. De fet, jo crec que parlen més que caminen, però està molt divertit. Passem molt bé. 30 anys que cada segon diumenge de mes fem una sortida. A excepció de l'època de la pandèmia, no hem fallat ni un dia. Ara la pròxima passejada de Santa Eulàlia Camina ja serà la de la Festa Major d'hivern a principis de desembre. En canvi, el segon cicle de passejades familiars es reprendrà al febrer, amb la sortida d'hivern, la segona del curs.